Jo estava totalment enamorat d'ella, però ella de mi no tant. Jo n'estava enamorat, però ella de mi no tant. És totalment comprensible. Jo n'estava ben enamorat, però ella de mi no tant. És comprensible, res dura ni perdura. Jo n'estava bastant enamorat, però ella de mi no. I no és pas que ella no hi fos, sí que hi era. Ella hi era més que jo, ella hi era sempre i jo en canvi no. És totalment comprensible. Jo n'estava una mica enamorat, però ella de mi també. Sí, sí. També n'estava d'enamorada. Abans m'he equivocat. Volia dir que ella també n'estava d'enamorada, sí. Ella n'estava molt d'enamorada, però jo d'ella no tant. Ella estava enamorada de mi absolutament, però jo d'ella no tant. És comprensible, res dura ni perdura. Ella estava bastant enamorada de mi, però jo d'ella no tant. I no és pas que jo no hi fos, sí que hi era. Jo hi era sempre, més que ella. Jo hi era sempre i ella en canvi no. Però què dic? Dec tenir cor de vampir i l'ànima morta pensant en coses tan lletges, perquè ni en somnis podria haver-la deixat d'estimar. Els dos estàvem molt enamorats, però l'amor ja no ens volia cap dels dos. Tots dos hi érem sempre. Els dos estàvem enamorats, però l'amor ja no ens volia. És totalment comprensible, res dura ni perdura. Els dos estàvem una mica enamorats, però l'amor ja no ens volia. Tots dos hi érem sempre. Els dos estàvem enamorats, però l'amor ja no ens volia. Cap dels dos ja no ens volia.